Bona tarda, noies. Bona tarda. Com esteu? Bé. Bé? Bé, doncs comencem la classe d'avui, que com ja vam dir l'altre dia, farem una mica els mamífers, ¿vale? Sabeu què són els mamífers? Teniu algun a casa? Sí. Encara que no sigui mamífer, un animal, i després doncs pensem si... Vale, Judit, digues. Un gos. Tens un gos? I creus que és un mamífer? Sí. Vale. I tu, Lorena? Jo tinc un conill, però és que no estic segura si ho és. Vale. I tu, Isa? Jo tinc peixos a casa. Tens peixos. Sí. I creus que són mamífers? Sí. No. Sí, sí, sí. Bé, doncs us explicaré què són els mamífers. ¿Vale? Els mamífers són un conjunt d'animals vertebrats que, a diferència dels amfibis i de les aus, tenen pell i pèl. En canvi, els amfibis i els reptils tenen escames o bé plomes. Després de veure aquesta diferència, Isa, continues pensant que un peix és un mamífer? No, crec que no. No, ara, clarament... I què és? Seria pertany al grup dels peixos, dels animals aquàtics, que ho treballaré més endavant. Doncs bé, com que veig que us costa una mica això dels mamífers, ho treballarem avui en profunditat perquè quedi ben clar i per la classe següent ja farem els rèptils, d'acord? Vale. Doncs bé, anem a continuar amb la classe. Ara us enviaré els exercicis perquè